Hola golafres, soc l'Albert. Ja sabeu com es fa una bona escudella amb la seva carn d'olla, amb la seva piloteta, la botifarra negra, la botifarra blanca. Encara que no sigui Nadal, sempre és una delícia, però per Nadal a taula no hi pot faltar. Així que agafeu per apuntar i anem a veure com es fa. I per fer-ho necessitarem totes aquestes coses. Mireu quina paradeta, quin bé de Déu. Començarem per les carns i intentaré no deixar-me res, tot i que avui com a excepció, a sota la descripció, faré una llista amb tots els ingredients. Aquí tenim os de pernil, un os de pernil d'aquests que fan el caldo blanc, que es diu, un peu de porc, un os d'espinada, un tros de cansalada viada, un os del genoll de vedella, un tros de conill de vedella, una cuixa de pollastre, una cuixeta de gallina, botifarra blanca i botifarra negra. Després, per fer la pilota, necessitarem carn de porc i carn de vedella picades, meitat a meitat, una miqueta de llet per remullar la molla de pa, un ou i alli julivert, i una miqueta de canyella també. I de verdura necessitarem un porro, un quart de col, un parell de patates, un parell de pastanagues, un nap i una xirivia, un parell de branques d'api i cigrons que hem tingut en remull des de la nit anterior amb aigua calenta i sal. I no ens oblidem de la pasta. Pasta de galets, la típica. Doncs anem a començar. Omplirem l'olla d'aigua i amb l'aigua freda hi tirarem totes les carns i tots els ossos. Totes les carns, menys la botifarra i la carn picada, que la farem servir per fer la pilota. Potser que traiem una miqueta d'aigua perquè quan comenci a bullir se sortirà tota, no? I ho deixarem bullir fins que comenci a espumar. Mentrestant podem anar netejant les verdures. Ja tenim les verdures preparadetes. Ara fa una mitja horeta, encara no, que hem posat la carn a bullir i veureu que ha començat a fer escuma per sobre. Tota aquesta escuma l'hem de treure. Està començant a arrencar el bull, encara no ha començat a bullir, Agafem l'escumadora, que ara ja sabem com es diu, escumadora, i traurem tota aquesta escuma d'aquí i la llançarem. I això ho haurem d'anar fent fins que ja no quedin impureses. Si veieu que amb l'escumadora no en teniu prou, podeu agafar un colador petitet, que també va molt bé. Molt bé! Quan arrenqui el bull hi hem de posar els cigrons. Els posarem en una bosseta d'aquestes per coure aliments i farem un nus i ho posarem a dins. Farem una bosseta de cigrons i després, a l'hora de fer la carn d'olla, els podem rescatar tots juntets. Ara que ja ha arrencat el bull, baixem una miqueta el foc, acabem de desescumar una miqueta i posem la bossa amb els cigrons perquè vagi coent ja amb la carn des del principi. Ara que ha tornat a arrencar el bull hi tirarem les verdures, tot excepte la col, que la col la tirarem al final amb la pilota i les botifarres. I ara ho deixarem coure tot junt almenys una hora i mitja, temps que podem aprofitar per fer la pilota. Ens en un bol per poder-ho barrejar tot i posarem la carn de porc, la carn de vedella, la molla de pa que teníem remullada amb llet, l'ou, l'all i julivert que tenim picat, ho salpebrem i posem un polsim molt poquet de canyella. I ara ho barregem tot. Hi ha gent que hi afegeix pinyons, hi ha gent que en comptes de pa mullat amb llet hi tira farina de galeta. En el meu cas, com que em sembla que m'ha quedat massa líquid, aprofitarem i posarem farina de galeta per espessir-ho. Veus, ara ja està agafant una altra consistència, perquè de fet hem de fer com una mandonguilla. Ha de ser una pilota, de fer una bola amb una consistència. Ja està perfecte. Ara m'he remullat les mans perquè sigui més fàcil d'agafar la carn. Farem una bola així una miqueta allargada com en forma de croqueta i l'enfarinarem. Això abans no ho he dit, que necessitaríem farina, però vaja, jo crec que farina en tenim tots a casa sempre. Mira-la, que xula. Què és això? La pilota? Què passa? Sembla un supositori. És horrible. Per què? És horrible. La puc tocar? Què vols fer? Dos pilotetes, home. Dos pilotetes? Quedarà més mono.
Això és molt lleig, carinyo. Ja està, ja ha vingut la jefa. Home, jo us ensenyo a fer una pilota. No un supositori antiestètic per les festes. Mireu, que això sembla ja... Amb 2 pilotetes, quedarà més mono. Hombre, per favor. Podeu posar les vostres opinions al final del vídeo. Sí. Si preferiu que a partir d'ara jo faci els vídeos, m'ho direu. Serem la cuina de la dona de l'Albert. O t'obres un canal, No cal obrir res. I te'l curres tu. Vull opinions? Sí. Què us ha agradat més? Les pilotes. El supositori de l'Albert o aquestes dues meravelloses pilotes? Aquestes són les meves pilotes enfarinades. Ara ja porta ben bé 1 hora i mitja de cocció i afegirem la col i la pilota. A la pilota li traiem una miqueta l'excés de farina abans de posar-la i la submergim aquí. Tot cap a dins. I ho deixarem mitja horeta més. Les botifarres no les hem posat amb les carns ni amb la pilota, perquè com que les botifarres ja estan cuites, les posarem només els últims 15-20 minuts. Aquestes potser no cal perquè són tallades, però les punxarem perquè no rebentin i les fiquem dins de l'olla. Guaita la Loreta que fa, És... Hem de cantar el fum, fum, fum. No cal. Ara que ja tenim l'escudella feta, hem de treure el brou d'aquí i passar-lo en una altra olla per poder-hi bullir la pasta. I fer la sopa de galets. I posarem un colador perquè vagin quedant aquí les verdures i les impureses que pugui quedar. I així tindrem només el brou. Hem posat el brou a bullir, baixarem una miqueta el foc perquè no veixi el caldo i posem la pasta a bullir. I la deixarem coure més o menys el que digui el fabricant, però és entre 15 i 20 minuts. Ja hem acabat de coure la sopa i ara anem a treure la carn d'olla de l'olla. La posarem en unes safates. Intentarem posar la carn en una i la verdura en una altra. Traiem també la bossa dels cigrons i la buidem i la posem junt amb les verduretes. Doncs ja ho tenim. La sopa de galets, la pilota... Jo em poso primer un plat de sopa, després un plat de sopa amb una miqueta de carn d'olla i després la carn d'olla sola. En total 3 plats, sí, ben bé. I espera't que ara ve el pollastre. Que tingueu bon Nadal! Si et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on hi diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo.